Sí, us ho gran. Vaig proposar a Teresa Ferrer de fer una exposició en la qual donéssim a conèixer tot l'arxiu impressionant de Brahm, sobretot tenint en compte dues coses. Una, totes les imatges que Agustí Centelles havia fet a Brahm després de marxar a l'exili i de passar per Argelers, i això posar-ho en relació amb el seu diari. Jo vaig començar a estudiar la figura d'Agustí Centelles per als meus estudis de doctorat, i llavors el seu fill, el Sergi, em va deixar dues llibretes que eren el diari del seu pare, i em va dir que em podia interessar. Llavors bé, ho vaig transcriure, ho vaig llegir, vaig veure que era un document molt interessant, i vaig treballar sempre posant en relació el que eren les seves paraules amb les seves fotografies. Això, efectivament, més enllà d'un treball de recerca, és el que amb el Manel vam voler plasmar en aquesta exposició. Una manera d'apropar al públic una experiència que és un testimoni, és el testimoni d'una persona, però que no es limita només a explicar-ho a través de les paraules, sinó com a afegit i bastant excepcional que també portés acompanyades les imatges. Que les imatges fossin positivades per a l'exposició a partir del negatiu original, no de cap còpia digitalitzada ni res, sinó que volíem que si alguna de les imatges té una taca o el negatiu hi ha una ratlla, doncs que això també es vegi quan el públic pugui veure l'exposició. Per nosaltres el que era important era demostrar que més enllà del Centelles fotoperiodista, gran fotògraf de guerra, que ha estat comparat amb Robert Capa i d'altres grans corresponsals de la fotografia, tot el conjunt de Brahm emergeix un Centelles documentalista, un Centelles fotògraf que documenta la vida al camp, que és excepcional en tota la història de la fotografia documental europea. No hi ha cap document semblant en cap camp de concentració francès o alemany per fotograf on no es podien fer fotografies, i en aquest sentit ens trobàvem davant d'un material únic, la possibilitat d'ensenyar imatges amb un text que les complementa. Quan vam triar els textos del diari, ens vam fixar sobretot més que en la part íntima o privada, no?, de la seva família, del seu enyorament, de la seva dona, del seu fill. Això ho vam deixar molt en segon terme, i els textos que vam triar són textos que expliquen molt la vida quotidiana, les notícies que els arribaven, quines eren les condicions de vida al camp. I sorprenentment, durant aquest procés, hem tingut la sort de poder recuperar i mostrar per primer cop algunes de les cartes que ell rebia quan estava al camp de concentració. Un aspecte interessant que ens ha agradat de transmetre és entendre com les imatges es reprodueixen, com neixen de maneres diferents, i a l'exposició es poden veure fotografies revelades per Centelles al mateix camp de concentració, amb els mitjans primitius que tenien allà. Podem veure imatges revelades per ell una vegada recuperat l'arxiu i recuperat totes les imatges a Barcelona l'any 77. I finalment, aquesta edició d'originals negatius que no havien estat mai vistos, per tant, en gran part inèdits, i d'aquesta manera veiem com l'arxiu es mostra en formats diferents, però sempre intentant de mantenir en el màxim el que és el document original, el que és la font única de la qual sorgeixen.